Aquesta taronja l'han pelat, surarà o no? No surarà. La pell de la taronja té foradets. Està en ple d'aire. I és com si fos un flotador. Per això, la taronja que té pell sura i l'altra no sura. I l'altra taronja que no té pell no té el flotador. Es afonsa.